El grup de Carboni al Sòl teníem com a objectiu recollir les dades que teníem sobre sòl, sobre pràctiques regeneratives, pràctiques que segresten el carboni al sòl, que formen part de diferents projectes, de diferents estudis. I el que volíem era capitalitzar, reunir totes aquestes dades que estan disperses, publicades, no publicades, i agrupar-les totes en una única base de dades. De manera que l'anàlisi d'esta base de dades molt més gran permetrà tindre resultats molt més robustos i que també al mateix temps seran molt més aplicables a les condicions reals i tenint en compte les diferents condicions, la variabilitat que tenim al territori en temes de gestió agrícola, gestió forestal i d'espais degradats. Que nosaltres feia molts anys que hi treballàvem, però hi treballàvem de forma aïllada, de forma no coordinada amb altres actors, i aquest és el segon gran valor d'aquest projecte, és la col·laboració amb altres centres de recerca. A Catalunya tenim molts grups que fa anys que treballem amb el tema del sòl, sobretot el tema del carboni al sòl, i aquest projecte ens permet treballar de forma coordinada, i això ens permet veure que treballant junts som capaços d'anar molt més enllà. Hi ha moltes mirades sobre els sòls diferents, que cal poder treballar junts. Vam dir, bueno, això és una oportunitat de veure com podem d'alguna forma ordenar i coordinar les necessitats de la pròpia administració de la Generalitat de Catalunya envers els sòls, i després teníem un potencial de centres de recerca que estaven treballant en sòls, però d'una forma no coordinada o no integrada. Vam dir, home, aquí hi ha una oportunitat de poder capitalitzar el coneixement d'aquests centres de fa molts anys en sòls, perquè ens ajudin a fer millors polítiques i poder definir millors actuacions de cara al sector primari. La principal aportació del Work Package 1 és recuperar informació històrica de centres de recerca i universitats que han fet feina en l'àmbit dels sòls per tal d'incorporar-la a la informació que ja disposa el centre cartogràfic. I el nostre Work Package, de moment, hem fet un treball del primer any que ha sigut la descripció i l'anàlisi i la recopilació de la informació que tenim respecte als efectes de les pràctiques agrícoles sobre el segrest de carboni i de la qualitat del sòl. I de moment estem amb aquesta catalogació i després al segon any ja farem tota la part més analítica d'aquestes dades i les recomanacions finals. En aquest primer any el que hem fet és sobretot determinar quines són les gestions més habituals i quina tendència representaran en el futur, si incrementarà la seva freqüència, fer una revisió bibliogràfica i l'establiment de parcel·les experimentals en les que testem diferents tipus de gestió forestal per veure l'impacte en el carboni del sòl. Estem fent la caracterització dels materials orgànics de qualitat que contribueixen al segrest de carboni al sòl. Ara mateix hem finalitzat una tasca, que és la tasca de tota la recopilació bibliogràfica dels diferents materials. S'han revisat 311 articles, dels quals s'han fet una base de dades i un lliurable que ha permès establir descripció de diferents variables per poder caracteritzar aquests materials orgànics i el seu potencial de carboni al sòl. Després estem ara també fent la tasca 2, que és la de fer l'inventari, en què s'estan recopilant 40 i escaig materials orgànics de qualitat i s'està veient la seva descripció, la quantitat, el seu potencial, la seva localització i tots els seus descriptius que permeten caracteritzar-los bé. Un dels productes principals que hem generat en el bloc de treball en restauració és un mapa de sòls degradats a Catalunya, que es divideix en sòls agraris, sòls forestals i sòls altament antropitzats, que ens ha de servir ara, en la segona fase del projecte, per fer una priorització sobre quins sòls s'ha d'actuar de manera prioritària, emmarcar-nos en els objectius de la nova llei de restauració.
A més, a partir d'ara treballarem també en la definició de quins són els mètodes que ajuden a maximitzar aquest segrest de carboni en sòls restaurats. En nuestro paquete de trabajo hemos enfocado sobre todo en el desarrollo, en la posibilidad de desarrollar un programa de certificación para Cataluña, comprendiendo la modelización posible y existente en el mundo global, científico sobre todo, identificar los modelos más aptos para utilización aquí en Cataluña y básicamente cómo sería un buen programa de certificación para los agricultores en Cataluña que genera certificados de alto valor, que en el mercado tendrán mucho valor porque serían científicamente sólidas y muy transparentes. Perfecte. En el cas de canvi climàtic, importantíssim la incidència en el projecte dels crèdits climàtics, que els crèdits climàtics és com una mena d'eina de col·laboració públic-privat que posa a disposició de les empreses la possibilitat de compensar la seva empremta actuant en finques forestals i també en el medi agrícola i alhora també té un impacte directe en la monetització de les externalitats ambientals tant dels boscos com de l'agricultura. Dos aspectes. Per la part de mitigació, perquè ens pot ajudar a incrementar l'absorció de CO2 atmosfèric en el sòl, tant el sòl agrícola, agroforestal i altres tipus de sòl. I per la part d'adaptació al canvi climàtic perquè millora la salut del sòl, millora la biodiversitat associada i per tant tindrem uns sòls més saludables i més resilients als efectes del canvi climàtic com poden ser les altes temperatures, els fenòmens meteorològics extrems, les sequeres o altres fenòmens vinculats en aquest procés. Pel DARPA, aquest projecte és estratègic i ja no només per lo que suposa d'adaptació al canvi climàtic o de revertir la pèrdua de biodiversitat, que en tots aquests punts el vector sòls és molt rellevant, sinó que inclús en l'actual context geoestratègic internacional, el fet de conservar uns sòls de qualitat que et permetin seguir produint aliments és un factor molt rellevant per tal de mantenir la sobirania alimentària i també per no dependre tant de recursos estrangers, de recursos internacionals en forma de fertilitzants inorgànics minerals, sinó de poder aplicar una fertilització orgànica sostenible, que aquests recursos sí que els tenim a Catalunya. Són un sistema que molta gent es pensa que és bastant senzill, o diguéssim que li donen poca importància des del punt de vista agronòmic, el planificar-ho, i s'utilitza més com si fos una esponja on jo tiro el fertilitzant i ja les plantes hi creixen i cau l'aigua i punt. I no es mira gairebé mai el que passa entremig, no? Però a mi tots aquests processos tan complexes, la veritat és que és un tema que és molt interessant tant per estudiar com, diguéssim, com per conèixer-lo, per poder-ho aplicar de cares a gestionar millor tot el que són temes ambientals o temes de, diguéssim, tant des del punt de vista de l'aigua com dels fertilitzants i com molts altres, tot el que és la producció de biomassa. Al final el sòl està, el que diríem, involucrats en tots aquests aspectes, no? I jo crec que és molt important conèixer-lo i també saber-ne fer-ne un bon ús. Les pràctiques que estem assajant en cultius extensius són principalment l'aplicació de dejeccions ramaderes i altres materials orgànics per millorar la qualitat del sòl, la utilització de cobertes vegetals en els moments en què no hi ha el cultiu principal, per tal de també protegir el sòl i millorar-ne l'estructura, les rotacions de cultius per tal de que explorin diferents fondàries de sòl i de forma més recent les diferents intensitats de treball del sòl, des d'un maneig convencional fins a una sembra directa sense treball del sòl. L'objectiu principal de totes aquestes pràctiques és augmentar la quantitat de carboni del sòl, que té implicacions en què millora l'estructura, millora la retenció d'aigua, protegeix el sòl, augmenta la biodiversitat microbiana, etc.
I el que fem en relació al carboni i al sol doncs, és tota una sèrie d'assajos, que alguns ja tenen 7-8 anys, que comencen a ser interessants, perquè en el sol necessitem aquest temps per veure canvis, i el que estem fent és intentar millorar, intentar regenerar també, amb pràctiques regeneratives, millorar totes les propietats del sol, les físiques, les químiques i també les biològiques. Com ho fem? Doncs veient com interactuen diferents tècniques, com pot ser la gestió de l'herba, que com veieu en cultius fruiters tan important és la gestió sota la fila dels arbres com també al carrer. Al final tot és gestió d'aquesta coberta, que pot ser amb maquinària o sembrant, en fi, tot el que tingui a veure amb mantenir el sòl cobert. I també el que hem vist i que ja comencem a tenir dades interessants és amb l'aportació de compost, la fertilització orgànica, com ens ha ajudat, per exemple, a incrementar el tant per cent de matèria orgànica al sòl, que al final és incrementar carboni, augmentar respiració del sòl, en fi, tots aquests paràmetres que al final són indicadors d'una bona qualitat a curt i a llarg termini per al sòl.